4 vots a l'edats. Hòstia. Hola, noies. 4 més? Que nosaltres també. Ah. Bueno, jo el verd només. Sí. Això és... per votar. Sí, però aixeca el verd, perquè és ratificació de la Junta, o sigui que tu aixeca el verd. No, jo no. Sí, clar, com a soci tens que votar. Vos treus la vermella. Podem fer una broma i fem tots vermella? Una broma i fem vermella. Fem tots vermella, saps? Jo crec que no ho entendrien, eh? La mitjana que hi ha aquí davant. No crec que no hi hagi. Hola. Bon dia. Hola, bon dia. Em sentiu? Hola, bon dia. Sí. A veure, hi som tots? Bueno. No, em sembla que falta un, eh? Falta. Som tots els que estem, no? Bon dia. Gràcies per venir. Ja sabem que això és una mica... és un tràmit que hem de fer, però bueno, ara comentàvem que per properes ocasions potser ho canviarem una mica la forma de fer-ho. Bé, estem aquí perquè bueno, es va fer un procés electoral per escollir la nova Junta. Espera un moment, que això ara no... s'ha penjat. Un segon, estic intentant... ara. Val. Aquesta assemblea extraordinària és per ratificar la nova junta directiva. Es va convocar un procés electoral i dintre del període de presentació de candidatures es va presentar només una candidatura, que és la nostra, i l'assemblea d'avui és el tràmit per ratificar els càrrecs d'aquesta nova junta. D'acord? L'assemblea, el funcionament de l'assemblea serà com totes les assemblees, explicarem cada punt de l'ordre del dia, farem l'explicació, si teniu algunes preguntes, feu preguntes i després procedirem a la votació, d'acord? Bueno, les votacions, teniu unes targetes per votar que sí amb color la targeta verda, per votar si és en contra seria la targeta vermella i abstenció o vot en blanc seria la targeta blanca, d'acord? Com? Va. Val. Per votar la nova junta volem fer una mica de balanç de la junta sortint, no? Una mica el que hem fet en el mandat anterior. D'acord? Digues. No, només dos segons abans de començar. Tal com ha dit ell, és una nova junta que es presenta i jo vull... perquè tenim aquí el Santi Salido, que és l'únic membre de la junta anterior que ens ha deixat. Com a junta nova, encara que no estiguem encara ratificats, vull agrair-li tota la feina que ha fet, perquè bueno, han sigut molts anys que ja ha estat a la junta i ha decidit ara en aquesta nova junta no presentar-se, però bueno, moltes gràcies Santi i gràcies a tu i a altres persones que han passat, pues avui estem aquí nosaltres, d'acord? Moltíssimes gràcies. Oh. Comptem amb tu, Santi, segur. Val, com a resum molt resumit d'aquests 4 anys que han passat anteriors,
Els trets principals han sigut que hem consolidat el model social, ens va costar molt durant el temps que estàvem fora de, repartits per la Casa Cultura i tal, era un repte que no es desintegrés l'entitat i el model de la societat, i ho hem aconseguit. Vull dir, hem arribat bastant vius al tornar a la nova seu, i la cosa més destacada d'aquests 4 anys és que hem pogut tornar aquí a la nova seu, encara que no està del tot acabada, però bueno, això és una altra història. I vam encarregar un projecte estratègic de quins són els àmbits estratègics que, de l'entitat. Vam encarregar un projecte amb una assessoria externa, i d'aquests àmbits hem tirat endavant 3 grans projectes, no? O sigui, que són l'oficina de suport associatiu, que és l'àmbit 1, que oficina de suport associatiu així sona una mica, potser una cosa una mica estranya, però de fet és el suport a les seccions, és la feina que fem la Unió perquè les seccions puguin fer la seva activitat. Val? O a l'àmbit estratègic 2, que és una mica, és novetat d'ara, però històricament sempre s'havia fet a la Unió, que és la programació cultural d'Arts en Viu. Això ja ho hem recuperat, ja ho heu vist, hem fet alguna cosa de programació, i bueno, és una cosa que hem recuperat en aquest últim mandat i que volem tirar endavant en els propers anys. Val? I el viver de suport a la creació, això és una cosa nova que hem fet, que ara s'ha anunciat la segona convocatòria de residències, que bueno, jo suposo que ja ho sabeu, convoquem unes convocatòries per companyies residents que vinguin aquí durant un trimestre, que preparin les seves produccions, els seus espectacles, i bueno, oferim les instal·lacions i l'estructura de la Unió per acollir companyies residents i que sigui un viver de creació cultural, d'acord? Em sembla que aquest trimestre o semestre, aquest primer semestre han sigut 6 propostes que s'han dut a terme, i ara s'ha obert el període per acollir propostes per l'últim trimestre de l'any. Bueno, això és un resum molt, molt breu del que hem fet els últims anys. Val? I ara us presentem la nova candidatura. Som 10 persones. Aquesta primera pàgina som els 5 primers. Els 4 primers ja ens coneixeu, perquè repetim, que som un servidor, David, l'Elisabet Pasqual, que passa a agafar la tresoreria i forma part de la secció de bastoners, el Ferran Tejuan, que ara agafarà el càrrec de secretari, i vicepresident també. El que passa que legalment el càrrec de vicepresident no és necessari per registrar-ho als càrrecs de la Generalitat. El Roger Casallà, que tots el coneixeu, continua com a vocal. Llavors, noves incorporacions, és la Mercè Serradell, que avui no hi és, no ha pogut venir, però és una noia que fa teatre en Fila Zero. El Miquel Segovia, també vocal de tallers de teatre, aquí el teniu. L'Anna Maria Sambola, també vocal, que fa participar de gospel i tallers de teatre, la tenim aquí. El Jaume Casals, també vocal, que és de la secció de bastoners, que avui tampoc no ha pogut venir. La Mercè Florentí, vocal, que és de Fila Zero, aquí la teniu, de Fila Zero i gospel. I l'Anna Rey, també vocal, no ha pogut venir perquè estàvem organitzant l'encabronada, i que forma part dels bastoners. Aquesta és la nova junta, la candidatura. Val? Sí, a més, per primera vegada, em sembla, hem aconseguit una junta paritària. A més, no és fet expressament, però som 5 homes i 5 dones. Si no, a veure, 1, 2, 3, 4... Sí, o sigui, 5 i 5. Exacte, sí, som una junta paritària i jove.
Som joves. Miro cap enrere. Bueno, hauríem de veure la Junta de fa uns anys. Hauríem de veure... La paritat. No sí o sí, però sí, diguem-ne que costa trobar gent. Trobar gent que s'impliqui, no? Ara estem molt contents perquè, bueno, al final hem aconseguit un grup. Sí, sí, totalment d'acord. Totalment d'acord. Bueno, els objectius de la nova Junta. La nova Junta ens hem marcat unes àrees prioritàries. La primera és la viabilitat econòmica del projecte. Val? Tots sabeu que de moment estem aquí a aquest edifici sense pagar despeses. Algun dia arribarà que aquest edifici o part d'aquest edifici serà nostre i haurem d'assumir totes les despeses. No? Això requereix de, bueno, llavors serà un repte mantenir tota l'estructura. No? Llavors, un dels projectes i una de les àrees prioritàries és fer un projecte que sigui viable econòmicament. Val? El projecte es basa en dues grans àrees, la pressupost i la tresoreria. Hem creat un model ja a la Junta anterior, però evidentment ho apliquem ara a la nova Junta. Hem creat un model de pressupost que ens permet veure en temps real la viabilitat econòmica de l'entitat a llarg termini. I així podrem veure no només el pressupost d'un any, sinó una projecció en el futur. Val? Aquesta és, bueno, això sembla evident, però costa de fer. Programació cultural. La nostra idea és crear una comissió consultiva externa de programació formada per persones de la nostra ciutat vinculades a la cultura i les arts escèniques. Una mica la idea és que la programació cultural que fem a la Unió, a part de que tenim nosaltres, sobretot el Miquel, serà la persona que liderarà la programació cultural, creiem que és bona idea comptar o nomenar una mena de consell de savis, una comissió artística formada per gent que no cal ni que siguin de l'Unió ni socis, són gent de Sant Cugat que participen de cultura, i així jo crec que serà una programació més àmplia i que sigui més representativa de la ciutat de Sant Cugat. De fet, és tot el contrari del que fa actualment l'Ajuntament, no? Que l'Ajuntament, per exemple, el Teatre Auditori, programa i tothom a callar. No? Una mica és una altra forma de fer-ho. Un altre àmbit és la dinamització i la participació social. Volem que la Unió també sigui un dinamitzador social de Sant Cugat, més enllà de les nostres pròpies activitats. Val? Volem participar de tota l'activitat social, sociocultural de Sant Cugat i ser més visibles, que l'entitat sigui més visible en general a la ciutat, no? I esdevenir, no només ser una entitat social i cultural important, sinó que es vegi i que la gent la conegui. Val? L'altra àrea molt important és la dinamització i cohesió i integració interna. Això és això és històricament és el que sempre hem intentat, no? Que és incentivar la relació interna entre les sòcies i socis i seccions. Volem generar sinergies i activitats que impliquin diverses seccions de manera simultània i millorar la participació i treballar en la integració i cohesió interna. És el de sempre, no? que de vegades els bastoners no saben o no col·laboren o no tenen relació, per exemple, amb la coral o coixets. No? Una mica la idea és que hi hagi més relació i que unes seccions coneguin les altres i crec que la forma de fer-ho és fer projectes conjunts. Val? Per tirar endavant aquests objectius tenim unes àrees transversals que serà la comunicació, les relacions externes. Hem posat aquí esponsorització. Això d'esponsorització potser aniria dintre del projecte econòmic. No? Esponsorització és, en definitiva,
creiem que necessitarem sponsors i aportacions privades per finançar la nostra activitat. I també és una feina important de la nostra Junta, que és la coordinació i seguiment del personal laboral de l'entitat, que és una cosa òbvia, però bueno, s'ha de posar. Val? Llavors, quan a pròpia Junta, els objectius per funcionament de la Junta, doncs ens hem proposat ser pragmàtics, millorar la nostra organització interna, establir un sistema de reunions, definir la responsabilitat de cadascun de nosaltres i establir els canals de comunicació, d'intercanvi i d'informació. Bé, això són coses molt internes, que semblen òbvies, però a vegades cal escriure-les per anar-les revisant. Val? Bé, fins aquí és una mica la presentació de la idea que tenim per tirar endavant en els propers anys. I ara sí, ve la part de la votació, que de fet estem aquí per això. Formalment hem de votar, la pregunta és si voteu a favor de la candidatura que li vam posar un nom, que veu rebre, suposo, vosaltres a la convocatòria la candidatura. Li hem posat el lema de Consolidem el present, preparem el futur, encapçalada per David Pujol. Doncs bé, votem. Vots a favor? Jo tinc vots. Algú té vot delegat? Jo tinc 4. Jo en tinc, no? Bueno, és igual. A veure, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Vale, sí. Jo en compto 25. Sí, he comptat dos, tres. Sí. Ah, espera, torno. Ah, 2, 3, 6, 10, 11, 13, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. En compto 27. Vale, 27 vots a favor, vots en contra, vots en blanc. Doncs queda aprovada. Queda aprovada la nova Junta per 27 vots a favor. Bueno, a partir d'ara, fixeu-vos bé en aquestes cares i així quan ens veieu ens podreu preguntar coses i suggerir, i ens podeu ajudar, eh? Com el Santi, bueno, exacte. Farem un imant i ho enganxareu a la nevera. El Santi, tal com ha dit el Santi, per exemple, no ha dit que no vol formar part de la Junta, però sí que es compromet a col·laborar amb la Comissió de Gestió Econòmica. Us convidem a participar del que vulgueu. Per exemple, la Marta ha col·laborat molt amb l'organització de la Festa del Soci, ara està col·laborant amb l'organització de l'homenatge a l'Ernest de Té. Bàsicament, el que volem és que feu la feina vosaltres i nosaltres des d'aquí diem sí o no. La Tina vol parlar? Jo volia dir respecte a això, no sé si teniu una altra. Sí, espera, és que no et sento. Un moment, dona-li el micro. És que no et sento. Així queda gravat, Tina. Hola. Hola. Que jo volia dir que ja tenim aquí la Marta, que ja fa temps que està col·laborant al Santi perquè s'estrena aquest any com a no junta, però que, no sé, m'imagino la creació de l'equip sèniors. Bueno. No, jo parlo... Sènior, no, com un senador, experts. Un senat. Sènior vols dir experts. Un senat, un senat, un senador, no? No sé si és senador... Però vull dir experts que col·laboren. És que això són valors que no es poden deixar fugir. Sí. Per anys o perquè han marxat per altres coses. És igual, experts, sèniors, vale? O experts, com vulgueu. Però la teva idea és crear un grup sènior. Sí, vale. I que col·laborin amb els seus, vale, valors i les seves experiències. Sí? Doncs quedes nomenada a l'hora de la comissió sènior, del senador, el senat de la Unió. Barallarem, aquí la parella no sé si és molt...
Molt bé. Que hi som, a l'hora de les floretes. La Marta, si no parla en una assemblea... Malament, però és que m'ha posat a huevo. No, però és que a veure, el que diu la Tina em sembla molt xulo, però que si hi ha més gent, per exemple tenim aquí el company Cabrerizo, que sempre que pot hi ha un cop de mà d'ell, i que per cert, en aquest magazín que corre pel poble, hi ha un article que ha fet aquí l'amic Cabrerizo, que és una meravella, és molt bonic, fet amb molt de carinyo i amb molt d'amor, que parla de l'homenatge que li farem a l'Ernest Natel dia 29, vull dir que també que se sàpiga, vale? Molt bé. Doncs alguna pregunta, alguna queixa, algun prec? Doncs mira, ens hem estat una hora esperant per 10 minuts d'assemblea. Doncs espera el Santi. Hola, buenos días. Es fuera de junta. Yo quisiera dar las gracias a la Eli, al Ferran, al David y al Roger, que han sido compañeros de junta durante tantos años. Gracias por vuestra ayuda. Y me olvidaba una cosa muy importante, dar las gracias al personal de secretaría, a Carles. Deja'm-ho bien. Gracias, Carles, gracias por la ayuda que me has dado, gracias a todos vosotros y ha sido muy importante vuestra colaboración. Muchas gracias. Que maco. Doncs gràcies i em sembla que la propera assemblea intentarem fer la telemàtica per no molestar-vos i no... No? Us agrada venir? No? No, us agrada venir? Vale. Doncs la propera la repartirem. Sí. L'hauríem de... A la propera farem un pica-pica. Farem un pica-pica. A la propera farem un pica-pica. Vale, vale. Molt bé. Gràcies. Fins aquí. Gràcies.